I la jornada de tercera divisió es va tancar mig passada en la victòria del Campos contra el Santa Catalina. El conjunt de Sergio Piscar va aconseguir una valuosa victòria que el permet igualar-se a 4 punts amb el conjunt de Palma. Sánchez, quan faltava un quart d'hora pel final, va equiparar el gol d'Escampaner, sobre de Llull, quan pareixia que l'empat seria el resultat definitiu, quan Carlos va aparèixer en escena en el darrer minut per donar 3 punts al Campos.